Dispenseu-me si m'enganyo. Diu que tothom es distreu i es senteix certa alegria, sentint a un aficionat que ens recita una poesia. Contar que s'expressi bé sense falta ni un punt ni una coma, tant se val si és cal romàntic, de tragèdia o bé de broma. Comprenent que aquells que escoltin tinguin tots per ben entès que el que fa tot el que pugui ja no està obligat a més. Aquesta, que vaig a dir-la, vull que sigui sorprenent, que interessi, que distregui i que al final quedin contents. Dispenseu-me si m'enganyo a fer-vos aquesta oferta i de debò que us quedareu amb un pam de boca oberta. Creieu-me que l'he escollit de les bones la millor i sense ser distreta, que hi hagi de tot color. Assumptes d'aquells dramàtics, de flors, de penes, de plans, d'honors i d'esgarrifances, i amb molts dels casos molt estranys. Tracta temes tan variats, amb gust tan triat i fi, que ens parla de cavallers amb versos de redolí. No cal més que... molt silenci. Tot aquell que estigui escoltant ni es moqui, ni tossi, ni es rasqui mentre jo vaig recitant. I encara fa més efecte si teniu tots ben present de no respirar fins a l'últim per no fer cap moviment. Ja que veig que tots a una poseu fina atenció, veureu si la puc dir tota sense cap equivocació. Diu així. Un jorn vell de matinada, quan el sol anava creixent, vaig i vine. Ai, Déu meu, ai, que no me'n recordo del vers del començament. Bueno, diré el segon tant se val, si és que no s'ho prenen com ofensa. Què és que ve? Què és que va? Ai, que tampoc sé com se comença. El tercer. El tercer era el més bonic i expressat d'un modo estava que de tant que l'he llegit ja no sé de què parlava. Sé que el quart era el més fort i ara amb tota valentia, més ara per recitar-ho tinc que fer-ho un altre dia. Ai, senyors, quina memòria per dir una poesia tan serieta, tan bufona, i també que me la sabia, amb les coses que li deia de mèrit i de valor que no es troba, perdó, està allà.